Bueno, nos quedan 2 jornadas de liga, el equipo está muy ilusionado, muy mentalizado, muy nervioso, lógicamente, porque bueno, tenemos 2 set balls, en estas 2 jornadas nos jugamos una buena parte de la liga, pero yo creo que todas están con unos nervios muy positivos. Creo que evidentemente afrontamos 2 partidos en los que en principio, si las cosas las hacemos como tenemos que hacerlas y para eso estamos trabajando, el resultado tiene que ser positivo, pero bueno, yo creo que en fútbol cualquier resultado es posible. Entonces, bueno, creo que en estos momentos ya lo saben y en eso estamos trabajando. Posiblemente nuestro peor enemigo seremos nosotros mismos. Si ellas hacen su trabajo y hacen lo que realmente han estado haciendo durante todo el año y para lo que hemos estado trabajando, entiendo que no tiene que haber ningún problema. Pero bueno, queremos tocar con los pies en el suelo. En fútbol cualquier resultado es posible. Por lo tanto, nos gustaría cantar el alierón, però cuando matemáticamente sea posible. Bé, nosaltres som molt conscients que en aquestes 2 jornades ens juguem la Lliga. És una Lliga molt apretada. És cert que el vestuari està nerviós, però sobretot està molt il·lusionat. Hem de sortir a fer el nostre joc, hem de sortir tranquil·les, a poder aplicar tot allò que treballem. És cert, no?, que tota la plantilla està molt nerviosa, però hem de poder jugar amb això i poder transformar aquests nervis en coses positives, amb intensitat, amb tensió, amb cara al gol. Som un equip que sí que ens falta una mica de xut, una mica de verticalitat, i tota aquesta tensió, ganes i ganes de guanyar la Lliga hauríem de transformar-ho en coses positives. Si mirem la classificació, juguem contra 2 equips que estan a la part baixa, però no ens podem confiar. Un d'aquests equips, que és el d'aquest dissabte, tenen 2 de les jugadores més golejadores de la Lliga, així que no ens podem relaxar, perquè qualsevol errada, qualsevol despiste ens pot jugar una mala passada. I sí que la Lliga depengui de nosaltres és una tranquil·litat, però a la vegada és una gran responsabilitat. Aleshores, bueno, amb tota la pinya que tenim, el gran equip humà que tenim, el gran equip a nivell també tàctic i de joc, jo crec que ho aconseguirem.